Good morning, Vietnam! És la salutació radiofònica més famosa de la història del cine. Un alè d'energia i sinceritat que bufava cada cop que es posava davant una càmera o es pujava a un escenari. Era, és i serà el somriure més nostàlgic del set d'art. L'actor nord-americà Robin Williams ha mort aquesta nit passada. La policia ha trobat el seu cos sense vida a casa seva, a San Francisco. Tenia 63 anys i feia mitja vida que lluitava contra la seva addicció a l'alcohol i la cocaïna i no es descarta el suïcidi com a causa de la mort. Robin Williams has been found dead at his Californian home. Les mostres de condol són ara una constant a la porta de casa seva, al passeig de la fama de Hollywood i també a les xarxes socials. I és que la mort de Williams ha commocionat els seus seguidors, veïns i a tota la indústria del cinema. Tenia un talent immens, ha partit massa aviat i m'encantaria que encara fos entre nosaltres. El món del cinema ha perdut una de les estrelles més brillants. Robin Williams, en general. L'únic Oscar que va rebre al llarg de la seva carrera fou com a actor secundari a la pel·lícula El indomable Will Hunting. It's Peter Pan. La seva filmografia, però, està plena d'altres papers memorables com el de Peter Pan a la pel·lícula Hook, el sense sostre del rei pescador o l'inoblidable professor de literatura que va emocionar a món sencer al Club de los Poetas Muertos. Gracias, chicos. Gracias.